Atenció, atenció. S'ha perdut un excursionista a la zona del Circ de Colomers. Necessitem un voluntari que estigui per la zona. Cali, tenim una nova missió. Som la Lara i la Cali. Hem viscut tota la vida als Pirineus. Hem escalat les parets més difícils. Hem baixat els rius més salvatges. I hem pujat als pics més alts. Ens encanta ajudar els altres i viure aventures bestials. I ara volem que tu també ens hi acompanyis. T'hi apuntes? L'aventura d'avui té lloc a la Vall d'Aran, la comarca catalana que està més al nord de totes. Aquí les muntanyes són tan altes que gairebé arriben als 3.000 metres d'alçada i la temperatura mitjana és de 9 graus. L'excursionista està al Circ de Colomers, a 30 quilòmetres d'aquí. Això són unes 10 hores o més. No pot estar més de 24 hores a la intempèrie. Li pot agafar una hipotèrmia. Les temperatures aquí baixen molt per la nit. Ens hem de donar canya. Caminant trigaria massa, però hi ha una manera més ràpida de pujar. Amb helicòpter. Aquest helicòpter puja un cop per setmana als refugis de la zona per portar queviures. Per arribar-hi no hi ha carreteres, no hi ha camins transitables. Pujar amb helicòpter és l'única manera de no haver d'anar-hi caminant. Això és brutal! L'helicòpter ens ha apropat al nostre destí, però l'últim tros l'hauré de fer a peu. Per arribar a l'excursionista tenim dues opcions. Creuar una cresta de gairebé 3.000 metres d'alçada o trobar un altre camí. Vaig a mirar on està l'excursionista. En el GPS hauria de trobar-ho bé. Sí, exacte. L'excursionista està a l'altra banda d'aquesta muntanya. Aquesta muntanya deu tenir uns 2.500 metres, 3.000, no sé, molt alta. Tota aquesta zona hi ha moltes mines antigues, mines abandonades. Provem-ho, anem per aquí i espero trobar la sortida a l'altra banda. Això em fa una mica de por. És fosc i noto l'aire fred com surt de la cova. Entra't en aquestes mines perquè dedueixo i espero que em portin a l'altra banda de la muntanya. Necessito arribar ràpid on està l'excursionista. No és agradable. Això que estic fent és molt perillós. Mai us fiqueu dins d'unes mines sense la supervisió d'un adult. La veritat és que em preocupa que aquesta mina estigui en mal estat. No m'agradaria gens quedar-m'hi atrapada. Però no ens queda cap altra opció. L'excursionista està en perill. És increïble, és enorme aquí. Ostres, com devia ser la vida aquí? Que fort! Les vies! Cali, hem trobat les vies! Per aquí anaven les vagonetes. La veritat és que és bastant agobiant pensar com devien treballar i com devien viure. Aquestes mines són de principis del segle passat, o sigui, flipa. Venien vestits de pagesos perquè era el que eren i venien a treballar aquí. La mina és plena de forats, on els miners hi posaven dinamita. Brutal. Us imagineu quina explosió devia desmuntar-se a mitja muntanya. Cali, que tens por. Tenim fred les dues en aquesta cova. La Cali tampoc ho veu clar, no et pensis, eh? No pot ser. Estem en un cul de sac. Aquí no hi ha res. Buscarem una altra sortida. Això no m'està agradant i la Cali també comença a tenir por.
A més, no m'està fent gens de gràcia, perquè hi ha una llegenda aquí a la Vall d'Aran que parla del gegant Mandronius, que vivia en una cova com aquesta. Un ésser de 3 metres d'alçada. No em faria cap gràcia trobar-me'l per aquí. Oh, he perdut la Cali. Cali, no te'n vagis. Torna. On vas? Què has trobat, Cali? Què és això? Oh, un mapa! Estem salvats! Estem salvats? Si aconsegueixo llegir-lo. Aquest mapa deu ser un mapa de la mina. Espero, d'aquesta mina. Posa entrada per una banda i aquest cul de sac que marca per aquí deu ser el que m'he trobat allà. Aleshores, seguim per aquí. Mira, Jesuda, Jesuda de la mina. Això, Jesuda, en aranès vol dir sortida. O sigui que Cali, Jesuda és una bona notícia. Quina sort que la Cali hagi trobat aquest mapa. Però em preocupa una mica. A la sortida hi diu perill. Això ja no em fa tanta gràcia, però és l'única sortida que tinc. O sigui que haurem d'anar cap allà. Porto molta estona dins de la mina i començo a assumir que ha estat una mala idea entrar aquí. Si no aconsegueixo trobar el camí de sortida d'aquí poc, se'm farà de nit. I si he de fer nit aquí dins, podria acabar amb falta d'oxigen. Aquestes mines no estan ben ventilades. Mireu, tornem a trobar les mateixes vies d'abans. Mireu, la bifurcació. Aquesta deu ser la bifurcació. Sí, sí, doncs anem per bon camí. I jo diria... Veig llum i noto aire calent. Llum! Cali, Cali, no marxis sense mi. Sempre se'n va. Sempre se'n va i sempre arriba abans que jo. Ho hem aconseguit! Porto 3 hores dins d'aquesta mina. O més, no ho sé. Oh, una mica de sol. Quin agòbio, quin esgotament. Ei, mireu! Hosti, un mocador. I no està ni moll ni res. Això és de fa poc. Anem per bon camí. Seguiré el riu. Per aquí no hi passa gaire gent. Aquest mocador ha de ser de l'excursionista que estic buscant. Ja estem més a prop. Vaja, mireu el que m'he trobat aquí. Un salt d'aigua. Què? 10 metres? 15? I m'he deixat el neoprè. En quin moment no l'he agafat? Tenim dues opcions. O baixar per aquest riu d'aigua gelada, o tornar enrere i desfer tot el camí. Anem justos de temps. L'opció més ràpida és muntar un ràpel i baixar per la cascada. Una vida depèn de nosaltres. I se'ns està fent de nit. O sigui que tenim una mica de pressa. I anem bastant justos. Casc, arnès i... no sé com es diu això, però això és vital. Som-hi! Per aquest salt d'aigua hi baixa aigua molt freda i amb molta potència. Per baixar el ràpel he de mantenir l'equilibri amb els peus contra la roca. He d'intentar no relliscar. L'aigua baixa més forta del que em pensava. Està freda, gèlida. He d'anar amb molt de compte. Si rellisco ara, em quedaré atrapada sota el corrent. El corrent m'ensorra cap a baix. Necessito deixar corda per poder-me allunyar. Després de molt d'esforç, he aconseguit allunyar-me de la força de l'aigua. Estic molt cansada, però ho hem aconseguit. Com sempre, la Cali ho ha aconseguit abans que jo. L'aigua gelada. Però diria que ve pluja i no m'agrada. Seguiré el riu, a veure què trobo. Baixar pel salt d'aigua ha estat una bona tria. Hem guanyat temps. No hi ha res que ens pugui aturar. Ep, ep, què és això?
Mira, Cali, mira, mira! Mira! Hosti, aquesta, això és una merda. Però aquesta merda crec que només hi ha un animal que l'hagi pogut fer. Això és una caca d'os. De fet, moltes vegades els ossos mengen nadius i es veu en les caques. Vine, vine! Mireu, mireu! Què és això? Aquí, aquí! Sí! Petjades! I la meva mà just al costat, eh? Ja veus, és enorme. I mireu, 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 allà n'hi ha una altra. Vale, vale, això vol dir que ha passat per aquí. Per aquí? Aquí, aquí, aquí en tenim més. Això també és pel d'os. A veure? Sí, tot marró. Ostres, seria brutal veure'l, però no tenim temps. Tot i que trobar això és una sort. Quina sort haver-me trobat rastres d'ossos. Tot i així, espero no trobar-me'l cara a cara. Intentarem creuar el riu per aquí. Ah, mira-la, que llesta, eh? Ella se'n va per lo fàcil. Vale. El riu és un nyap. Totes les pedres rellisquen un tou. I és així com perillós. I l'aigua segueix estant molt freda. Cuidado els turmells. Ha! Ho has sentit? Un tro. Veuràs la Cali. No li agrada gens. Els trons li fan por. A veure... Crec que per aquí podré sortir. Uf, vale. Estem xops. Està plovent molt. Crec que l'única manera que tenim és intentar buscar un refugi i trobar l'excursionista demà. Muntarem un bivac. He de trobar un lloc per acampar abans que es faci fosc. Aquest sembla un bon lloc. Provarem de fer el bivac amb aquesta lona i un parell de ferros. Jo crec que ho pongem així, el pal, que és el que ens marcarà l'alçada. Més o menys, farem així. Començo a tenir fred. A veure, per aquí. Amb aquesta posició, amb aquesta forma de bivac, aconseguim que no se'ns acumuli massa aigua i se'n vagi cap als laterals. Què, Cali, m'ajudes? No, ella no. Què m'ha d'ajudar? Ella ve directament a dormir. Oh, per fi! I segueix plovent, i es fa de nit, i ens acribillen els mosquits. Oh, per favor, em pica tot. I el millor moment del dia, nena! A sopar. Tenim el humus, les pastanagues i el postre de les 3 Fs. Fruita, fruits secs i formatge. Ametlles. Ametlles. Per les dues. Formatge. Hombre, formatge per les dues. I mentrestant, la combinació estrella, que és l'hummus amb pastanaga. Oh, amb això ja farem per demà, no? A veure, Cali, una miqueta. Mare meva, hem de sopar ràpid, nena. Els ossos tenen l'olfacte més potent de tots els mamífers. Poden olorar el menjar com a 3 quilòmetres de distància. Així que agafarem... I intentarem posar el menjar ben lluny del campament. T'imagines que ve l'os? Crec que ens hem apartat suficient del campament. 500 metres o així, n'hi haurà prou. Jo crec que aquí estarà bé. Apa, motxilla! Que passis bona nit! Tenim la motxilla bé col·locada i tinc una cosa que us encantarà. Perquè si s'apropés l'os, tinc una càmera secreta que s'activa amb el moviment. O sigui que la deixaré mentre la Cali i jo dormim i si vingués, oh, sorpresa, el pillaríem. Aquí a Catalunya tenim sort i tenim molts ossos. Jo crec que aquí és un bon lloc. La deixarem així, col·locada i enfocant aquells arbres d'allà. I sort, creuem els dits. Per fi. Bona nit, Cali. I apaguem els llums. Fins demà. Cali, què passa? Què és això? Quin soroll? A veure la càmera. A veure. Oh, és increïble. És brutal. No sortiré fora per precaució. Mai se sap si ha vingut amb les cries i es pot sentir amenaçat. Un os que se senti confrontat és perillosíssim.
Em quedaria tota la nit mirant-lo, però necessito descansar. Ara hem d'anar a dormir i no sé si estic exageradament emocionada o absolutament acollonida. Però necessito descansar. Anirem a dormir? Carai, Cali, vaya nit, més moguda, no? A l'os, els mosquits... Recollim i veiem com ens ho fem. M'encantaria quedar-me fent el ronso, però tenim una missió molt important. Els humans som uns marranos. Som l'única espècie que generem porqueria. El mínim que podem fer és recollir-la. Ja ho saps, tot el que pugi a la muntanya ha de baixar amb tu. Estem en marxa. Ha sigut... Ostres, una nit intensa, eh? Entre l'os, les picades... Però el de l'os ha sigut... Uah, bestial. Increïble. Múria, múria, com diem aquí. Com es nota que es coneix aquest camí com si fos casa seva. Sabeu on t'ha anat? Directe a banyar-se. Estem intentant mantenir el ritme. La Cali, òbviament, pot més que jo. Cada vegada que tinc un rescat o una missió, me n'adono de l'important que és els entrenaments que faig. Haver estat preparada per això. Perquè... la veritat és que no és gens fàcil. Aquest és el punt del mapa on es va tenir contacte amb l'excursionista per últim cop. El GPS diu que hauria d'estar aquí, però aquí no hi ha res. Què és allò? Mireu, una corda. Ostres, això pot voler dir que l'excursionista ha pujat, però no ha pogut baixar. L'única manera de veure si és així o no és escalant i pujant fins a dalt. Per escalar, vital. Peus de gat, casc i ferros, molts ferros. El primer que s'ha de fer, quan s'escala, sempre, és posar-nos el casc. Perquè ens poden caure pedres de dalt, troncs, a saber, ocells, ous, no ho sé. Qualsevol cosa, tu, a protegir. Primer el cap i després la resta. A veure si tenim raó i l'excursionista, per favor, ens el trobem a dalt. Tenim l'arnès. Ens el posem i això ens permetrà lligar-nos a la corda. Jo crec que amb això en tindrem prou. I això són els peus de gat. No són peus de gat, no són peus d'animal. Són una mena de sabates que tenen una goma que fa que no rellisquis per la roca. Ens ajudaran a pujar sense relliscar. Entre això i la corda ho tenim tot. Cali, m'esperaràs aquí? Aprofito la corda que ha deixat l'excursionista per escalar la paret. Amb les mans i els peus, busco petites diferències de relleu. Aquesta paret no és fàcil. Les parets d'aquesta zona són de granit. No hi ha forats ni escletxes on agafar-te còmodament. Tota l'escalada és amb equilibri i, sobretot, jugar amb el teu pes. Hosti, Cali, de veritat, ja estàs aquí? Com pot ser? Hola, Cali. Faci el que faci, la Cali sempre arriba abans que jo. Potser he de començar a fer-li més cas. Està allà! L'estic veient! Ei, estàs bé? Ja som aquí. Això és una manta tèrmica que impedirà que li baixi la temperatura. Hem arribat a temps. L'excursionista està bé. Ara avisaré els serveis de rescat. És la manera que tenim perquè el vinguin a buscar i treure d'aquí.
Atenció, hem localitzat l'excursionista. La missió d'avui està complerta. I tu ja saps quina aventura viuràs avui? I ara us deixo l'última decisió per vosaltres. Com assenyalaríeu la vostra posició a un helicòpter de rescat? Fent senyals amb un mirall o saludant? Voteu al web de l'X3 i al proper programa sabreu la solució.